Amb? Soraya Ávila. Molt bé, doncs ara et farem unes preguntes per començar l'entrevista. Per començar, quins estudis tens? Jo vaig estudiar teatre al Col·legi del Teatre i paral·lelament Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona, i després vaig fer el màster de professorat de llengua catalana i 2 postgraus d'arts escèniques i educació. Molt bé, sembla molt interessant. Sí. A mi m'agrada molt la veritat del teatre. I a quina universitat vas estudiar? A la UB. Molt bé. I quants anys fa que ets professora? 6 anys, aproximadament. I de quina matèria ets professora? Vaig començar sent de català, però ara soc d'arts escèniques. I quants anys fa que portes a l'institut aquí, a l'Institut Joan Primer? Uns 4, però un any vaig estar fora. O sigui, vaig venir un any, vaig marxar i ara en porto 3 de seguits. Molt bé. I per acabar, qui li passes l'entrevista? A la Isaura Hortoneda.